Sant Salvador d'Horta, de Santa Coloma de Farners. Algun dia heu provat a fer dibuixos animats científics en el plat? Pues nosaltres avui ho farem. Per fer aquest experiment necessitem un plat de ceràmica, retoladors de pissarra blanca, aigua i una xeringa. Què podríem dibuixar? No sé, algo de l'espai? Algú de la naturalesa? No sé. I si fem alguna al fons del mar? Sí? Vale. Ara en aquest plat tenim dibuixat un fons del mar i farem un peix. És important que ho fem amb un retolador de pissarra blanca i que també ho resseguim bé les línies. Ara, sobretot, tenim d'agafar aigua amb la xeringa i la tenim d'anar tirant a poc al voltant del peix. Ara hi podem ficar més aigua pel plat perquè el peix pugui flotar per més espai. L'explicació científica és que el retolador de pissarra blanca porta tinta i només silicona. I la silicona permet que no es quedi enganxat al plat. En canvi, el permanent no porta silicona i es queda fixat al